Treballem per projectes i que els alumnes s'espavilin. Home, però alguna cosa els haurem d'ensenyar, no? Aprenen sols, ole, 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 ole. A veure, ara ja portem un temps treballant per projectes. Ho he viscut com a docent i com a pare. I crec que hem passat d'un extrem a l'altre. O els fotem rotllos o els deixem enmig del mar sense motor. Treballar per projectes permet moltes coses bones que una classe tradicional no aporta. Però si ho fem malament, no és millor. El projecte serà fer un vídeo durant una setmana. Però saben fer vídeos? Doncs no. I vosaltres? Tampoc. Això és molt comú. Parem una setmana a les classes. No tots els professors ho sabien. Els que no, s'enfaden. N'hi ha dos de motivats que ho han muntat, però no s'han coordinat amb la resta. El projecte pinta bé, però pocs alumnes tenen els coneixements per fer-ho i pocs profes saben de què va. Parar màquines. Dins d'un projecte hi ha d'haver diversos aprenentatges que són propis del projecte. I si necessiten saber muntar vídeos, haurem de vetllar perquè ho sàpiguen fer. No tenen material per gravar. A l'escola no hi ha cap programa per muntar i els professors no en saben. Ja ho aprendran per YouTube. Ah, sí? Ara sí, no? Per aprendre història no, però per fer vídeos que s'espavilin. Mireu, la sensació de pèrdua de temps dels alumnes dins d'un projecte és el pitjor que ens pot passar. I que sigui impossible de fer perquè no hem calculat bé els temps, malament. En el plantejament del projecte han d'estar clares les fites, les dates d'entrega i què cal tenir en cada moment. Normalment no està clar. Cal un pla de producció de projecte. Mireu, aquí us deixo un petit esquema del que podria ser aquest pla. Primera fase. Per què el fem? Quins docents hi haurà implicats? I què farà cadascun? Segona fase. Descoberta per part dels alumnes de realitats que els permetin traçar solucions. Tercera fase. Els presentem el projecte. Com els motivem i què els entreguem perquè entenguin la importància d'aquest moment. Quarta fase. Com fem el seguiment per part dels docents i dels propis alumnes del seu projecte. Cinquena fase. Les presentacions dels projectes. Sisena fase. Revisió i avaluació dels projectes per part seva i per part nostra. Quan deixem que triïn projectes, normalment són coses repetides i poc originals. Val la pena fer descobertes a fora de l'escola per seduir i donar idees per fer coses reals. Si a més veuen que nosaltres passem del tema, és la tempesta perfecta perquè llencin la tovallola. El treball per projectes no és que facin només treball col·laboratiu, repartint-se parts del treball i després entregant-ho conjuntament. És repartir habilitats, competències, lideratges, febleses, elements que normalment no podem treballar. Fer projectes per fer projectes no val. Si apostem per això és perquè entenem que hi ha una metodologia diferent a la que treballem habitualment i els docents entenem que cal coordinar-nos d'una altra manera a l'habitual. Això és un aprenentatge col·lectiu. No hi estem acostumats, però val la pena que ho treballeu perquè els alumnes tinguin moltes ganes que arribi la setmana de projecte. Ja sabeu que m'apassiona el tema. Però com fan les presentacions finals de projecte? Ràpid i cutre? O li donem la importància que mereix? Nosaltres hem de ser els màxims motivadors perquè entenguin que allò és important i que la resta estem esperant els seus resultats. L'avaluació de projectes és un altre drama. Com podem posar nota individual a cada membre del grup sabent que n'hi ha que ho donen tot i n'hi ha que no fan res? I el que és més greu, quan suspenem un grup de projecte, com els recuperem? Fent un examen? Això no quadra. Dins dels grups sempre hi ha alumnes més motivats i d'altres que passen. Com gestionem aquestes diferents velocitats? Com fem el seguiment humà i no l'acadèmic? Projectes, sí. Que no aprenguin res de nosaltres? No. Si no sabeu fer vídeos, presentacions o altres cosetes, mireu els vídeos que ja he fet. Aquest és el repte que teniu?